Walid Selouani fa 4 anys que treballa com a cambrer d'habitacions a l'Hotel Le Méridien de Barcelona. Aquesta oportunitat laboral li va sorgir arran d'un projecte del Casal dels Infants que va comptar des dels inicis amb la col·laboració dels treballadors de l'hotel. A mí me preguntaron si podría dar sesiones teóricas y hacer prácticas. Me pareció genial y bueno, me parece genial porque además luego algo que para mí es muy importante es poder contratar personal de estos sectores sociales. Precisament gràcies al compromís de l'hotel en projectes socials com aquest o la tapa solidària, ha obtingut el Premi Nacional RSC Hotelera 2016. Es un orgullo para todos nosotros tener en cuenta que esto es entre los empleados, es cosa nuestra y es totalmente voluntario. La empresa nos ayuda muchísimo y nos deja que pongamos en marcha todas las iniciativas que proponemos directamente o que ja propone la empresa. L'Hotel Le Méridien també col·labora regularment amb diferents ONGs com UNICEF.